Bon dia, babos. Realment tinc molt bon despertar, Són les 8:30, dissabte, comencem el dia, després de voltaretes anem a Tarragona. Fin d'en Tarragona, chicos. Sí, xavales, estic superferit. Mireu aquí. Aia. Mireu aquí. Però és que... Ràpido update del lavabo, mamma mia, jo això no sé com ho arreglaré. És que no em puc ni enfocar el mirall perquè no n'hi ha. Vale, avui per ser dissabte i que hauria de descansar i anar a Tarragona només i ja està, he de fer moltes coses. M'estic mirant un màster d'Art Curator, de comissari artístic, i he de fer el meu portfolio d'obres artístiques perquè no vinc d'una carrera artística. Però per sort tinc moltíssimes, així que avui faré fotos de ceràmiques, faré escàners de llibretes i coses que tinc, vull dir, pot ser superguai el dia d'avui. Són les 9 del matí. Abans de començar a fer les coses guais, que són les voltaretes, a les 11:20, primer he d'esmorzar i netejar tota la casa. Després d'aquí començarà el fin de debò. M'havia ficat per menjar a la taula com una persona funcional, però és que passo, vull dir, molt millor aquí. Avui el batido és de frutos del bosque i plàtano. No us passa que teniu una cullera preferida i sempre heu de menjar amb aquesta? La meva és la del patito. Sempre, I si està bruta la netejo. Uau, sembla poca cosa, però aquest te que em vaig fer, mamma mia, super profund, em fa un mal. Ai, volia ficar una altra tirita, però no vull gastar totes les de Pokémon. En tinc 20 i ahir em vaig gastar 2. Ja, llavors em ficaré una tirita normal. I seguimos. Ja està tota la casa neta, així que ara només ve el divertimento. Anem a enregistrar i a fer un portfolio artístic, mamma mia! Ok, aquest és l'outfit per anar a voltaretes. Difícil, És complicat. No sé si arribaríeu a aquest nivell vosaltres. Vale, tot això jo he fet un portfolio, així que li he preguntat al ChatGPT què s'ha de fer i tinc moltes ganes realment perquè lo tengo todo. Vull dir, soy un artista. Segons ChatGPT, he de fer 8 punts superfàcils, del qual un és fer updates, vull dir que passo, i l'altre és imprimir-lo, que no em fa falta. Vull dir, només amb 6 passos jo tinc un portfolio, i ho tinc literalment tot. El meu portfolio començarà, crec jo, amb els meus famosos Stoner Sloth. És a dir, això per se ja és un projecte artístic, vull dir, fa falta escanejar-lo i ja està. Així, quan arribo i a Tarragona ho escanejaré tot. Això és una cosa que aniré fent poquet a poquet, perquè ara no puc fer sencer, però ja que m'estic ficant a fer el portfolio, vaig a fer fotos a les meves ceràmiques. D'entrada, tinc aquestes 2 peces per fotografiar. Li faré foto amb aquesta, li faré foto amb aquesta, i a veure què queda. D'aquesta no és que ho fes a propòsit, però m'encanta com va quedar l'esmaltat per aquesta zona d'aquí, tot burbujeante. És el Monte Fuji. Aprofitant que vaig a Tarragona, he pensat que li regalaré aquesta peça de ceràmica a la Marta Vives, així que vaig embolicar-la superbé perquè no se'n faci malbé pel viatge i li donaré la mà. Ei, y esto también lo voy a regalar, que està quedant molt xulito embolicat, Molt content, he trobat el moixo. Estava super desaparegut. Estic fent la maleta per anar a Tarragona i aprofito per ensenyar-vos el llibre que m'estic llegint ara, d'Haruki Murakami, La ciutat i les seves muralles incertes. No me'l volia comprar en català, no us enganyaré, però la veritat és que m'està flipant, vull dir, super poètic Murakami en català. Bueno, en veritat fucking cool que la motxilla sigui un llibre i 2 peces de ceràmica, vull dir, no porto res més, literalment. Joder, és que estic endreçant l'habitació només, estic trobant un munt de projectes que tinc, vull dir, perquè no soc artista ja. Pinta con Max! Anem a aprofitar per fer una mica de promo del Pinta con Max. Este és el Pinta con Max. Està en castellà, pròximament estarà en català, vale? Lo prometo. Però mireu que monos són tots els dibuixos. És fort, Mai hagués pensat que tindria un cargol de mascota, tio. Ei, que guai. Bueno, ja hem arribat gràcies a la fucking Renfe. Hem estat 2 hores i mitja per un trajecte d'1 hora i quart, però no pastanaga, hem aprofitat per llegir. Realment es veu superguai el camí cap a casa. Ai.
Que dolent. Hem vingut a la Setmana Medieval de Montblanc, però no s'hi pot estar. Està petadíssim de gent. Així que estem trobant un Sunset Point. Estem flipant, no sabíem que Montblanc era tan gran. Mireu quines... És que no podem tirar res en aquest aire. Los dios se odiaban, pero dormían en la misma cama.